Benvingudes a Dosis de Realitat. Avui hem fet quilòmetres per trobar algú molt especial. Hem deixat enrere la ciutat i hem arribat fins a un petit poble d'Osca envoltat de natura, Buerba. Aquí ens espera en Lluc. Té 23 anys i una història que ens farà mirar el sucre d'una altra manera. Una addicció silenciosa, aparentment inofensiva, però que té conseqüències reals. Posarem llum sobre un problema que ens afecta a totes. Només qui ha caigut en aquesta trampa pot ajudar-nos a veure-hi clar. Avui, des del cor del Pirineu, desemmascarem el sucre. Benvingudes a Dosis de Realitat. Avui ens trobem a Buerba, a Osca. Hem vingut perquè tenim un testimoni molt especial, que és el Lluc. Benvingut, Lluc. Hola, gràcies. Qui ens vol parlar una miqueta del seu consum abusiu amb el sucre. Ell té 23 anys, és de Barcelona, però ara mateix es troba vivint aquí. Així que per mi és un plaer poder-te entrevistar, Lluc. Gràcies a tu per haver accedit. Benvinguda a tu també. Moltes gràcies. Sí, m'encanta aquest lloc, és meravellós, encara que el dia potser no acompanya massa, però igualment així estarem més fresquets. Sí, això sí. Que és agost i Barcelona fa molta calor, Sí. tot s'ha de dir, que Déu-n'hi-do. Totalment. Bé, comencem una miqueta. Explica'ns com vas començar a adonar-te que el teu consum de sucre no era només un gust, sinó una necessitat incontrolable. Bé, aviam, el meu consum de sucre ve de quan jo era petit, O sigui, jo he menjat molt de sucre i molt de... Des de que, jo què sé, des de que esmorzava Tenies cereals molt normalitzat a la i dieta. galetes i no sé què, i colacaos i coses així, no? Uh-huh. Però jo em vaig començar a adonar quan treballava... Quan vaig començar a la uni, jo treballava a mitja jornada i després treballava a la uni, no? I el que em donava per la mitja jornada jo pagava una mica per ajudar ma mare i el més ho tenia jo pels meus gastos. Els meus gastos eren cada dia, doncs comprar-me això, refrescs, refrescos, patates, galetes, i em menjava una caixa de galetes sencera en un dia. Em bevia una ampolla de Coca-Cola de litre i mig en un dissabte, saps? I clar, jo m'adonava que el dia 14 jo ja no tenia res de diners i anava, saps? Em quedaven 15 euros pel que quedava de mes. Sí. I era per això, perquè també és veritat que els meus horaris eren molt llargs, o sigui, jo dormia molt poc, llavors això em portava com a consumir més, perquè clar, jo anava cansat, i això et una donava... Coca-Cola, o perquè a mi el cafè no m'agrada, per exemple. Sí que és veritat que si em prenia cafè, prenia cafè molt curt i una cullerada de mel, per exemple. Sí que és veritat que era conscient de que el sucre no era bo, llavors com que deia, una mica de mel, que almenys debe tener algo mejor, no?, que el sucre processat, i això m'ajudarà, perquè clar, jo feia mitja jornada, però també per les nits anava a treballar a un restaurant. Déu-n'hi-do. Llavors m'aixecava a les 6 del matí i acabava a les 1 de la nit, arribava a casa. Això em portava també a un consum molt excessiu, més de lo normal, que ja era més del que hauria. Quines senyals físiques o emocionals vas notar quan intentaves reduir l'ingesta de sucre, no? Perquè dius que, ostres, tiraves una miqueta de mel en el cafè, suposo que començaves a adonar que tenies un excés, llavors el cos d'alguna manera et parlava, et demanava, no sé si tenies ansietat, cansament, estaves irritable... Sí, correcte. O sigui, jo sempre... Des del moment que vaig començar a intentar reduir el sucre, sempre que tenia una mica de ganes de consumir alguna cosa, per exemple, quan estava treballant allà, em menjava una poma. Sempre. Entrava al primer súper que veiés i em menjava comprava una poma. Era com la solució, que també té sucre, però no és sucre processat, no és tanta quantitat, no és algo tan invasiu. Deixa'm fer una entradeta, perquè al final sabem que molts aliments, com per exemple la fruita, porta fructosa, altres porten glucosa, però estem parlant de sucres que són naturals, no? I aquí el que venim a parlar una miqueta és de tot aquest sucre invisible, no? Que et pots trobar en els refrescos, en la brioixeria, en les galetes del súper, etcètera, en hamburgueses,
Correcte. de marques que tampoc vull nombrar. Vull dir, ja s'ha de diferenciar, no? Perquè al final el cos necessita sucre per viure, però aquí estem parlant d'un consum tòxic de sucres processats, químics i invisibles. Correcte. Perdona. Gràcies. No, gràcies per deixar-ho una mica l'aclaració. clar, sí, No, perquè... i és important perquè el sucre segueix vivint a la meva vida. Jo és algo que estic controlant cada cop més i que... Però al final sé que és molt difícil prohibir-me el sucre Ja. de forma com totalment estricta. Un, perquè ara mateix no estic en la situació com per poder... Sí, per adaptar tota la meva dieta a un consum zero de sucre, diguem que s'han de fer certs sacrificis també, no només de temps, sinó també econòmics, i els dos, en aquest moment, no en tinc. Llavors, jo és una que segueixo tractant i que segueixo donant. Hi ha temporades que pues, hi ha rellisca. setmanes que rellisco i que, pues, jo què sé, estic molt cansat o tinc molta feina, tinc molt d'estrès i consumeixo més. I després quan dic, ei, t'està tornant a passar i reduzco, diguem, redueixo aquest consum, jo noto que fins i tot les meves papil·les... Papil·les o pupil·les? Papil·les o pupil·les? Ara em fas... Ulls o boca, perquè les papil·les gustatives... Papil·les. Sí. Llavors anaves bé. Les meves papil·les canvien. És a dir, jo ara, si em prengués un refresc, ho notaria fins i tot que em bafa. Ostres. Perquè jo hi ha molt... Per exemple, si jo em mengés una poma en mi pic d'ansietat i de consumir sucre i tal, la poma se'm faria, no sé, com una mica insípida, no? Clar, perquè al final és molt baixet. Clar, jo estic pujant el nivell de dolçor, no? que consumeixo i, per tant, el meu cos s'adapta. Però si hagués de sentir saps? Llavors, que diu, això és massa, anem a baixar-ho. Llavors, quan ho baixa, et dona per consumir. Saps què et vull dir? Llavors, clar... Sí, més o menys et puc entendre, perquè pot tenir relació amb drogues químiques, com poden ser, per exemple, la cocaïna. No? Correcte. Després ja entrarem una miqueta, però que s'anomena el sucre la nova droga del segle XXI. Però bueno, això porta molt de debat. Després farem un petit incís, però... Correcte. Però continua, que al final el teu cos intenta regular, no? Aquests... Sí, o sigui, més la sensorialitat del mateix, saps? O sigui, jo me'n vaig adaptant ja no només a nivell cerebral, com que no em genera, no? Este subidón que és fotre't 3 Coca-Coles, pues, a nivell sensorial, la meva llengua s'acostuma a tot això. Llavors, a mi hi ha, per exemple, els tomàquets que vam menjar ahir, no? A mi els tomàquets que vam menjar ahir no em sabien igual de dolços farà 3 setmanes, que vaig pujar una mica el consum de sucre. Saps? Llavors, és una que tenim tan al voltant nostre que és molt difícil de controlar. Llavors, clar, s'ha de ser com molt estricte amb aquest aspecte. Tu creus que has arribat a fer coses que no faries normalment per aconseguir sucre? Vull dir, ocultar compres compulsives, mentides... Saps què et vull dir? Que potser hagis enganyat, ocultat coses a la teva parella, als teus amics i, bueno, no? Bueno, tant no, però, o sigui, mentides i tal, no, però sí que és veritat que la compres compulsives sí, sin dudar-lo, que vas a comprar i et trobes, doncs, jo què sé... És la necessitat Sí, amb la zona de gelats i doncs agafes una caixa i ja tens tota la setmana que t'estàs fotent gelats. Ja. Saps? Llavors, clar... Això et fa sentir malament? O... Ja no només que em faci sentir malament, sinó que quan tu tens una dieta... O sigui, la diferència de seguir una dieta mínimament sana, mínimament equilibrada, i tu li afegeixes el sucre, el teu cos es comporta completament diferent. O sigui, ho notes, saps? Que estàs menjant malament un altre cop. O sigui, ja no només és que dius, joder, estic menjant massa sucre o... Jo sé, és que ni els iogurts em puc menjar, tio, que els iogurts tenen el sucre, saps? Clar. I és com... Clar, o sigui, a mi em fa sentir malament en l'aspecte del meu procés, no? Per reduir el sucre, però ja de per si el meu cos no li senta bé a la llarga
No, a està curt clar, termini clar. està clar que sí, no? Perquè fa, hòstia, tope. Però a la llarga jo ho noto i bastant. Més. Vam fer una entrevista al Fèlix fa un temps enrere, que també ens comentava doncs, el seu problema amb el consum abusiu de sucre, no? I també comentava el que acabes de dir, que al final trobem sucre a tot arreu, no? Que fins i tot al pa, fins i tot a l'arròs, que sí, que és un sucre bueno, natural dels aliments i de més, però quan algú té un problema d'aquest tipus, doncs clar, es veu doncs capat, no? D'alguna manera de dir, ostres, això què, no? Perquè el teu cos, clar, tu estàs absorbint, no? Correcte, aquest sucre i això no... correcte. Sí, és És així. complicat, no? Ell també ho compartia amb nosaltres, doncs que, bueno, que se sentia molt pressionat, no? Perquè també anava caminant pel carrer i, ostres, no? Una cafeteria o un forn i hi ha croissants, hi ha dònuts, pel carrer tothom menja coses dolces, que si gelats, que si... etcètera, no? Correcte. És així. I es veia doncs, com amb una gran pressió social, no? Perquè també deia, ostres, és que això li dic a qualsevol persona i em tatxa de paranoic, no? Bueno, que això al final també és una miqueta la desinformació que tenim i el sempre voler girar l'esquena en comptes d'allargar la mà. No? Correcte, i també que estem com... Bueno, diguem que des de petits, en el nostre cas ja l'esmorzar, doncs, colacao. Sí, Saps? totalment. El berenar, les galetes, el sopar, no sé què. I Sí, els dies que cereals. surts, pues, que vas a dinar fora, pues, has de menjar algú dolç, un pastís, un no sé què, Sí. no sé quantos. I clar, ara se'ns ha fet tan accessible. Hòstia, que un donut et costa 70 cèntims. Al final és accessible per butxaques de tots nivells. No? Correcte, jo veia un 365 d'arribar a casa i estava de camí a casa i en comptes d'esperar-me a arribar a casa i menjar-me uns fruits secs, doncs em fotia un donut. Ja. Perquè és això, em costava pues, 3 donuts, oferta... Sí, totalment. 2 euros. Bueno, doncs 2 euros. I 2 euros, i 2 euros, i 2 euros, i 2 euros. Ja. I ja et tenen enganxat, perquè és així, vull dir, al final... Perquè a més és així, sí. Ens tenen enganxats en moltes coses, però amb això encara, amb aquests menjars processats, encara més, no? Correcte. Encara més. I a més que tu veus uns cereals, ves el Nutri-Score. A, B, C, D... Nutri-Score B o A, saps? I té més sucre que jo què sé. I després et posen X producte que no en té i Nutri-Score D o C. Perquè potser només pues és, jo què sé, és arròs. Saps? Sí. I que també et fa aquí molt... està la jugada. Clar, que és el... Saps? O sigui, te la colen. A mi... Jo he vist uns Choco Crispies. Dius Nutri-Score C o D o B. Hòstia, això m'ho foto jo així, saps? Ja, clar, perquè és el primer que veus, no? Que t'ho posen allà també amb colorines i et crida l'atenció. Correcte. I després dius, com pot ser que això sigui un C i l'altre sigui un B? Aquí hi ha alguna cosa que no quadra. Correcte. Jo he sigut una de les que ha caigut en aquestes trampes, perquè abans m'hi fixava molt, fins que un cop també, no recordo quin producte, vaig veure el mateix que acabes de dir tu i dic, aquí hi ha alguna cosa que no em lliga, no? I evidentment ara ja miro els ingredients i miro tot perquè, bueno, una mica per salut, per tema salut. Correcte, sí. I parlant una miqueta de salut, com ha afectat la teva salut mental i física aquest consum? Vale, ja en primer lloc és la dependència que crea. Jo ara mateix, doncs, per exemple, estic treballant aquí al restaurant de dalt i a la que estàs una mica cansat, a la que portes molts dies de feina, el teu cervell va, necessito esto, saps? Dona'm un d'això, saps? Que és... Jo penso i dic, aigua. Però sí, el cos t'ho demana i t'afecta... Hòstia, no sé, potser sobrepès o algun malestar digestiu. Jo mai he arribat a patir de sobrepès, sempre he sigut una persona pues, de complexitat. Sí, bueno, perdó, complexió, ho has dit bé, complexió. Complexió, pues, això, no? Pues, finet, no? Prim, i mai he patit d'això, però sí que és veritat que a l'hora de fer esforços sí que es nota. Quan has tingut un... O sigui, que si no tens aquest sucre o això que demanes, sents dèbil. Que després, quan no ho consumeixes, no ho notes, això, saps? Quan portes molt de temps que menges bé, tens una dieta equilibrada, que
saps? Que no estàs en un dèficit calòric, sinó que estàs alimentant-te la quantitat que has de menjar, no ho notes tot això, perquè tu tens la quantitat de força que has de tenir i tal, però és això, jo ara allà doncs, vaig amb la bandeja que em cansa, tio. Sí, clar, et deixa l'energia. Correcte. I jo ho he notat sobretot en això, a nivell físic. Jo he sigut una persona que ha fet molt d'esport sempre, i ara que no tinc tant de temps per fer-ho, ho noto, que després d'una temporada d'haver tingut molt consum de sucre, doncs físicament, doncs això, he perdut molt de pes, saps? Com que he d'anar... Ja. He de Has vist com una compensar. desregulació. He de compensar. Sí, i és una que doncs, he d'anar treballant aquesta temporada. Una miqueta també t'ha tocat l'aspecte psíquic, vull dir, no sé, baixa autoestima o malestar personal, perquè abans hem parlat una miqueta del que era l'ansietat, no? I una miqueta irritabilitat. Correcte. Vale? Irritabilitat. Sí. Però clar, t'ha afectat aquest punt de dir, ostres, no? Baixa autoestima, de dir, soc el pitjor, no? Perquè Fixa't que en aquest cas no. El sucre a mi no m'afecta d'aquesta manera. Sí que doncs ja parlarem de l'altra gran addicció que tinc jo, que aquesta sí que, ja no és només els videojocs, sinó les pantalles, sí que em fa sentir pitjor, perquè em fa sentir que perdo el temps. I a mi això em fot moltíssim. I el sucre no m'afecta en això, perquè sí que té a veure amb la meva força de voluntat i té a veure amb les decisions que prenc i tal, i és una que segueixo aprenent a fer i segueixo millorant, però sí que he hagut d'aprendre a ser comprensiu, saps? Perquè si no t'arrenquen amb tu mateix, vull dir... Sí, clar, jo he d'entendre tant per una cosa com per l'altra que estic en un procés, que aquest procés es va caient a vegades i que no sempre és un pas endavant. I ja està. I jo sé que, jo me n'adono al meu voltant i ara m'estic adonant que consumeixo molt menys sucre que la gent al meu voltant. Clar. Perquè la gent en què es fot un cafè, es fot una Coca-Cola i es fot un croissant, ja està, saps? Però jo sé que mentalment tinc aquest, saps? Aquest impediment que em diu... Sí, està clar que siguis conscient i que sàpigues que és un problema per tu, potser pels altres no. Això sempre passa, no? Vull dir, cadascú pot ser que tingui un consum controlat i que es prengui una Coca-Cola de tant en tant i cap problema, i ho vulgui tolerar, no? Que potser tenen un problema i no se n'adonen o no se'n volen adonar. Aquí entrem també amb el tema d'altres substàncies com l'alcohol, com el cànnabis, etc. Correcte, totalment. Hi ha gent que no se n'adona que aquest consum, sigui d'alcohol, sigui de cànnabis, sigui de tabac, sigui de sucre, sigui de pantalles, perquè ara tenim a moltes generacions d'edat, això ho parlarem, que estan molt capficades o amb el mòbil o amb el sucre i no se n'adonen. I no se n'adonen. Per què? Perquè és algo que, hòstia, si ho treuen a la tele. Clar. Sí, ho normalitzen. Ara els anuncis, ja no hi ha anuncis de tabac. No sé si n'hi havia abans, no estava viu jo. N'hi havia. I a la Fórmula 1, i la gent sortia a les pel·lícules fumant, a sèries, fins i tot a programes de televisió. Sí. Correcte. I tampoc fa tant que va canviar. Vull dir, no sé si 20-25 anys aproximadament. Però sí, abans era un altre món. Llavors, clar, si a la tele anuncien tot això, tan dolent no ha de ser, no? Correcte. Si poden... Ara, per exemple, treuen el Tanqueray este 00. Sí. No ho entenc. Jo que, per exemple, soc una persona que no veu gairebé mai o que veu només en segons quines ocasions, o que soc molt selectiu en quan em ve de gust veure alguna cosa que no m'agrada, saps? Sí que jo que sé, una copeta de vi que em vingui de gust, vale? Però, hòstia, que un gin tònic 0-0, fa falta. A més, és verídic que és 0-0, perquè aquí ja entra un altre tema, perquè també la Coca-Cola 0 és 0 sucres, però, perdona, porta sucres. Correcte.
Correcte. La cervesa 0,0, algunes porta un 0,05 tal, i alcohol. I, per exemple, jo és que a mi, per protegir-me, no se m'acudiria ni demanar un tanqueray 0,0 ni una cervesa 0,0, perquè això pot comportar un craving, de dir, craving són ganes de consumir molt exagerades i molt fortes. Correcte. Llavors, que pot servir potser És per com una persona emmascarar, no? que És hagi de emmascarar una conduir. mica. Sí. És emmascarar una mica el... Per altra banda, crec que és una opció per qui hagi de conduir, per qui vulgui prendre's una copeta sense notar els efectes, perquè realment aquest mínim percentatge d'alcohol o de sucre potser no es nota tant. Clar. O potser... No, això segur. Però això segur, per però clar, gent amb problemes, no. segueix estant associat al sabor i al gust que té... Clar. I el fet de consumir un gin tònic, una cervesa... Correcte, hi ha un producte begudes... alcohòlic. Correcte, va associat. Llavors a mi em sembla una mica com... No, estos... galletes cero azúcar. Hòstia, per això em fot un tros de pa integrat. Sí. O, no sé, o fruits secs o el que sigui. No s'ha de... No s'ha de... No sé com dir-ho. Espera, criminalitzar el sucre. Perquè està bo. Vull dir, no s'ha de criminalitzar el gust. Vull dir, no has de criminalitzar celebrar el teu aniversari amb un pastís. Està bé, un dia. Saps? Clar, totalment d'acord. No has de criminalitzar el fet de que t'agradi el xocolata amb valor. Amb xurros. O el xocolata amb xurros, per Reis. Saps què vull dir? No, és que és així. Tenim xocolata, Mercè. No. No, No soc massa consumidora de sucre, però merci. No, jo tampoc. De fet, allà tenim el bote de Nutella i tenim el... ¿Sabes? O sigui, que jo la tentació la tengo ahí, però ja no em surt anar-hi, perquè et protegeixes. Sé el que comporta, però també sé que no m'he de castigar. No m'he de castigar pel fet de que m'agradi alguna que està fet per agradar-me. Saps què vull dir? Sí. Jo no sé, sóc com... Sempre sota el teu control i perquè tu també ja tens un... Jo tinc un bagatge, diguem. Correcte. O sigui, jo tinc un control, diguem, que quan ja veig que mai arribo a... Per exemple, jo quan no tenia el control, això em bevia una Coca-Cola de litre i mig en un dia, clar. I no menjava, i bevia Coca-Cola i pa, saps? O em fotia un pote de Nutella, i ja està, saps? I passava tot el dia jugant a videojocs, o tot el cap de setmana jugant a videojocs i menjant això. Llavors, clar, ara que jo no tinc aquesta necessitat, no em sembla bé criminalitzar-ho perquè com em posa a mi mateix en contra. I jo no vull barallar-me amb mi mateix, jo m'abraço. Saps què vull dir? No sé si... M'encanta aquesta frase, abraçar-nos a nosaltres mateixos, perquè al final, si no, aquest pes de culpa, aquest pes d'una responsabilitat, que tampoc ho criminalitzem i ho portem... a consumir més, saps? Sí. I al final això és un problema. Bé, Lluc, vas provar algun mètode per superar-ho? Hipnosi, restriccions dràstiques, que ja ens n'has parlat una miqueta, no?, d'aquest procés, suport professional... I si has provat alguna cosa, què va funcionar? Si és que va funcionar. Aviam, jo com a tal, ajuda professional com a tal no vaig rebre. O sigui, jo me'n vaig adonar que tenia un consum molt alt, doncs a partir de mi mateix i de algun podcast amb nutricionistes i coses així. Molt bé. Llavors vaig començar a investigar, no?, de com podia canviar-ho i tal, i sí que és veritat que va anar molt de la mà amb la sortida, no?, després de la pandèmia, que al cap d'un any o dos vaig tornar a fer esport. I jo soc una persona amb dèficit d'atenció i hiperactivitat, llavors tot això que és les addiccions, diguem, que són més fàcils per mi, no? O almenys en aquests casos, no?
Llavors, el que m'ajudava molt era fer esport. Jo anava amb bici a tot arreu, vaig tornar al rugby després de 4 anys o així. Sí, al final vaig tornar a jugar a rugby un parell d'anys més i ara ho torno a trobar a faltar. I la veritat és que això em va donar molt, perquè et dona temps a fora de casa, et dona temps amb més gent, et dona, no sé, et dona salut. A mi el rugby em donava de tot, la veritat em donava moltíssima dopamina que no em donava res o sigui, un tipus d'emoció i un tipus de felicitat que no em dona ni el sucre ni els videojocs. I això és algo que trobo, això sí que ho trobo a faltar, de veritat. Jo crec que l'esport ja no només és el fet de que com no estàs fent altres coses, saps? Com no estàs fent lo dolent i estàs fent alguna bo, ja és bo de per si. Sinó és el fet de que oxigena, saps? O sigui, et fa sentir millor. Jo quan estava malalt, ma mare m'obligava a fer esport. Jo estava malalt, I no anava a l'escola. Em deia, avui te'n vas a entrenar. I jo malalt m'anava a entrenar a rugby. Bueno, és que suar els virus i suar, perquè a mi també l'entrenadora, la Irene, molts records des d'aquí, Irene, sempre m'ho deia, et trobes malament, tens una mica de febre? Entrenar. Que ho cremaràs. Ostres, costa, però va molt bé. És una mentida. A veure, tampoc si estàs a 42 de febre, tampoc et diria vés i surt a córrer. Sí. Si les dues opcions és anar a entrenar o anar a la UCI, vés a la UCI, no? Sí, corrents. I vas corrents. Ves corrents, sí. Correcte. Sembla una bogeria, però bueno, cremes el virus. Molts cops la pròpia activitat física, ja no només de lo mental o de la que és enfermetat física, diguem, un refredat o al·lèrgia o el que sigui, sinó també per exemple, a mi el que em va molt bé per recuperar-me d'alguna lesió és activar-me, saps? Perquè he estat durant molt de temps amb dolor d'esquena i... És veritat, que paties d'esquena. Jo vaig passar fatal l'any després que vam coincidir als Set Portes. Sí. Jo aquell any va ser l'últim any que vaig jugar a rugby, de fet, i al principi anava fent i després res, perquè, clar, jo entrenava al gimnàs, jo feia rugby i treballava a un taller. Llavors la meva esquena es veia super afectada per això i es segueix veient afectada, I jo feia repòs, gel i calor i tal, i pebre i cúrcuma i no sé què, no sé quantos. Res m'ha funcionat millor que fer mobilitat, fer estiraments, veure d'on ve el mal, per què em fa mal l'esquena. Clar, hòstia, jo tinc una hèrnia discal i una protuberància discal també, o sigui, tinc dues hèrnies, o sigui, tinc dos discs afectats. I encara així, jo crec que m'afectava menys el disc que el múscul. O sigui, a mi el que em pinçava la ciàtica, el que em fotia el dia, el que em feia mal era la inflamació muscular. I tot això m'ho va donar a l'investigar per mi mateix, trobar fonts verídiques, anar amb fisioterapeutes i parlar, escolta, com puc trobar això? Perquè no era tant el massatge, saps? No era tant el massatge, no era tant el tractament com era el què puc fer. No, estira't, mobilitat, no sé què, no sé quantos. I tots els dies, treballar tots els dies això. Per què? Per poder aixecar-me. Jo m'aixecava quan en el meu pitjor moment, vaig estar 3 mesos que m'havia de despertar 3/4 d'hora, 1 hora abans, només per moure'm una mica, saps? I poder aixecar-me, perquè no em podia aixecar. No em podia aixecar. O sigui, molt heavy, havia d'anar a treballar i no podia. I m'havia d'aixecar i llavors em posava aigua calenta, tal, a l'esquena, amb la dutxa, tal, i llavors estirava una mica. Però clar, no feia l'exercici que havia de fer, no treballava la part de l'esquena que havia de fer, o sigui, no ho enfocava de la forma correcta. I cadascú té la seva forma d'enfocar-ho, i cada cosa és diferent i cada cap és diferent. I cada cos. Correcte, i cadascú, igual que cadascú enfoca diferent una rehabilitació, ja no només física, sinó també en quant a addiccions. A mi, per exemple, m'ha funcionat la mi pròpia ajuda. Jo sé que en qualsevol altre cas hauria necessitat ajuda professional. Si hagués sigut... Jo, per exemple, abans de tot això, no t'ho he parlat, perquè la veritat és que ho vaig recordar en el moment en què vam començar a parlar d'això. Jo no vaig tenir una addicció a les drogues o al cannabis o tal,
pel fet de que a mi em van començar a medicar per al dèficit d'atenció, que és todavía peor que el cannabis, perquè són amfetes. T'anava a dir, tenia entès, no soc molt Sí, coneixedora del correcte. tema. Sí, jo prenia Concerta de 54 El mil·ligrams, Concerta, exacte, sí. Tenia un company que ho prenia i... que és un bastant totxo, o sigui que jo sàpiga és una de les dosis més totxes que hi ha, i jo ho prenia tots els dies. I em va arribar a afectar tant que jo mateix vaig dir, és que no, saps? A mi acadèmicament em va fer dependent d'aquesta cura mèdica, no? Em va fer dependent i vaig decidir que no, que si volia arribar a la universitat seria per medis propis, i que sí. I a partir d'aquí jo vaig començar a saber que el millor per mi seria autoconèixer-me. Sí, l'autoconeixement, correcte. Correcte. Fas bé, sí. No sé si el temps verbal és el correcte. Però sí, conèixer-me a mi mateix, saber el que em va bé, el que no. És que això és primordial, perquè aquí entrem una mica ja també a l'autoconeixement que va lligat a la gestió emocional. Correcte. No? Ens hem de conèixer nosaltres mateixos per poder gestionar, no? Aquest autoconeixement, aquestes emocions, què sentim, per què ho sentim, etc. No? I jo crec, deixa'm que et feliciti, perquè ets un lluitador, tio. Sí. O sigui, gràcies. Al·lucino, no? Que estic coneixent coses teves que no sabia i felicitats. Gràcies, s'agraeix. La veritat és que això és herència de ma mare. Ma mare em va criar sola, pràcticament per no dir sola, i la veritat és que em va donar molt... Jo sempre ho he dit, que mentre altres mares i pares creen bons estudiants, a mi ma mare em va fer bona persona. No? I em va fer un trasfons emocional i sentimental que em porta que sempre que sento alguna cosa ho he de gestionar, perquè si no, no m'entenc. Sí, sí, no, i és que si no m'entenc, no em puc ajudar a mi mateix i em quedo estancat. Llavors, per això també ve tanta tolerància cap a mi mateix, perquè sé que t'has d'abraçar la teva pròpia sombra, perquè si no, no vas enlloc, perquè és una part de tu totalment inherente. ¿Inherente és? Inherent. Inherent. Vale, pues que forma part de tu i no t'hi pots desfer. Llavors l'has d'acceptar i l'has de cuidar igual que... Totalment d'acord. Cuides les teves parts boniques, no? Sí. I això és una feina àrdua, no? No sé, durilla, però s'ha de fer, tio. Ho és. I jo crec que també té molt a veure l'esport, això, 100%. A mi m'ha anat molt bé, també, l'esport, i l'esport m'ha anat... Bueno, no... Crec que ha sigut l'eina que m'ha anat millor, no? Per gestionar també la recuperació i el que em queda, no? El dia a dia, vaja, el que em queda de vida sona molt dramàtic, però bueno, el meu dia a dia. Correcte, també perquè en la part de l'autoconeixement forma part la part física. I a mi saber per què em fan mal les coses m'ha ajudat, saps? Vulguis o no. A mi per què saps? Per què em molesta... O sigui, a mi a vegades em fa mal l'esquena només perquè tinc ansietat i no perquè muscularment estigui carregat. És una manera que el cos ens parla i que el cos ens diu que alguna cosa ja no? A tu et pot afectar l'esquena perquè és el teu punt dèbil. A mi, per exemple, m'afecta tot el bessó, perquè és el meu punt dèbil, que vaig tenir lesionat fa anys. Algú li passarà el turmell, li passarà a les cervicals, li entrarà mal de cap, etc. La somatització apareix de moltes maneres, o sigui, apareix de moltes maneres. Això sense dubte. Gens. Clar, i ara, bueno, expliques tot això, no? I tu que ho has viscut en primera persona, com diferenciaries l'addicció, aquest consum per gust o per simple plaer, no? Perquè abans també comentaves que no et vols criminalitzar tu mateix, no vols criminalitzar el sucre, aquest pastís d'aniversari que sempre cau, però clar, on està la línia, la fina línia, no? Que separa l'addicció del gust i el plaer? Aviam, jo crec que quan comença a condicionar, jo crec que això passa amb el sucre i passa amb tot, Ja. Quan comença a condicionar la teva vida, quan comença a estar a tot arreu, quan és algo que va o sigui, diguem, com producte alimentari, no? Quan va per davant d'altres productes que són saludables realment, allà ja s'està convertint en una addicció. Quan abans de... Sí, de menjar-te un plat d'arròs o de pasta... Correcte, quan ja no et surt menjar-te una poma, o menjar-te un plàtan, o menjar-te una pera, o menjar-te uns fruits secs,
et surt menjar-te un paquet de galetes, estàs tenint un problema. Ja, perquè això també a diari, vull dir, parlem de que si és un consum potser esporàdic, Correcte. ok, no? Però si veiem que perdem una mica el control i que es perd la base de la dieta saludable, no? Correcte. O sigui, per exemple, si t'han deixat i te da por comer azúcar o per menjar xocolata, que això té una base científica de per què mengem xocolata quan ens deixen o quan estem tristos. Quan trenques una relació, vols dir, Correcte, sí. El xocolata negre està molt associat a que genera hormones de la felicitat, que genera serotonina, genera... Sí, sempre el mite és el substitut del sexe. Correcte. Bueno, jo no ho tinc clar, però... Doncs això ve de científics estudis, anava a dir. Estudis científics que tenen a veure amb el xocolata negre, no? Doncs per això la gent menja gelat de xocolata. Ve una mica d'això, però també té a veure amb el sucre. Llavors, quan parlem de l'addicció no parlem d'un dia que t'ha dado la glotoneria i t'has fotut, jo què sé, una caixa sencera de galetes. El que sigui. Això pot passar, tothom té moments i tal. És en el moment en què això, les estrellites de Los Príncipes, jo em fotia una cada tarda. Un paquet. Un paquet. Sí, 4. Se'n fan pocs. Llavors, clar... que ja em ric, fotria però, 2, clar. saps? Però no, i és que és per riure perquè sembla... És algo super per sota, perquè tu em veies allà, arribava a la uni amb un paquet i me'l fotia durant la classe. I després sortia de la classe i anava per no sé què i tornava a l'altra classe amb una Coca-Cola. Després sortia i anava a una altra classe amb la... Saps? Algú t'havia arribat a dir, escolta, no t'estàs passant una mica? La Carla, la meva parella. Vale, Sí, o sigui, ella realment va ser qui em va dir, escolta... O sigui, jo ja ho estava... Però sempre que m'hi començo a passar o que no és necessari... Clar, ella et frena. Saps? Com que m'ho diu. Ei, Lluc, n'adona't d'això, en cas de que jo no m'estigui adonant, saps? O jo què sé, que m'he menjat un gelat i vull un segon. Lluc. No, està molt bé tenir aquest suport familiar, no? O de parella, perquè al final, doncs, bueno, és una ajuda molt important. Jo li dono molt de valor. Correcte. Sí, no, sense això jo crec que molts cops, o sigui, cauríem molt més, no? En el batxe, molts més cops dels que caiem, si no tinguéssim aquesta gent al voltant, no? Que t'estima i que et cuida i que es preocupa per tu. Sí, no, i crec que és super important, però que hi ha altra gent, doncs, bueno, que no té aquesta persona al costat, però que al final esteu un mateix, i com has dit tu abans, no? Doncs l'autoconeixement, l'abraçar-se a un mateix. Correcte. Això és el primer pas. Després, si tenim ajuda al costat, no l'hem d'apartar, no? Vull dir, crec que ha de ser super benvinguda. És algú que caiem molt, d'això, d'apartar... Sí, per això, que al final... D'apartar aquell que t'ajuda o aquell que es preocupa per tu, perquè ho veus com algú que t'està privant, no? Del que per tu és un gust i no una addicció. I ells ho veuen com una addicció i no com un gust. Llavors, a vegades és necessària aquesta gestió emocional per saber que la gent no està per fer-te mal i la gent no està per atacar-te, sinó que el que intenten és ajudar. Llavors, és important també. Quina advertència faries tu, Lluc, a la gent que no es pren seriosament el perill del sucre invisible, no? Que hem dit al principi que són els ultraprocessats, els refrescs, els esmorzars dolços... Què els diries? Tant a la gent potser consumidora com a la gent de fora. Endavant, sí. Bé, jo el que diria és que 100% miressin estudis científics, que cada cop hi ha més, com al voltant del sucre i del seu consum en excés. S'està demostrant que té molt a veure amb la falta d'oxigen a les cèl·lules, que té molt a veure amb la reproducció de càncers tan benignes com malignes al cos i que comporta un desnivell a nivell de dieta super bèstia i que no ens donem compte. Llavors jo el primer que recomanaria seria buscar informació. Buscar informació i després, si ho veuen necessari, buscar ajuda. Molt bé, merci. I per anar acabant una miqueta, com ens agrada tant aquí a Dosis de Realitat, posar una pinzellada de context cultural, no sé si tu, Lluc,
tens en ment alguna pel·lícula, alguna sèrie, alguna cançó, algun llibre, fins i tot, que t'hagi marcat, per bo o per dolent, en el teu problema de consum tòxic de sucre, no? Vale. Si et ve alguna cosa que ens vulguis compartir amb tots nosaltres. Aviam, jo et diré una de cada, aviam, jo crec. Vale, doncs vinga, endavant. Aviam, jo crec que sí. Tens Sèrie no, audiovisuals? però audiovisual, tema pel·li. Pues una pel·lícula que jo crec que és molt xula i que té a veure amb abraçar-se a un mateix. Òbviament no tothom és superdotat mateix i té a veure amb... No sé, aquella pel·li a mi em transporta molt. Indomable Will Hunting. Es diu així? Sí, bueno. Sincerament no sé quina pel·lícula és. Ara em deixes El Indomable. Indomable Will Hunting. És un jove superbrillant a nivell intel·lectual, però que s'ha criat en un barri i que es dedica a netejar els terres de la universitat, no? Fa de la neteja d'una universitat superimportant, no sé si és Harvard, Yale o no sé què, no? I, bueno, hi ha un professor de física que posa un problema a la paret del passadís i diu que el resolgui queda aprobado instantáneamente d'esta tal, perquè és un problema pues, no me'n recordo molt bé, ¿vale? Bueno, sí, però la cosa, que ell és capaç de resoldre'l només amb el que ha llegit dels llibres, amb el que ha buscat ell, tal, no sé què. Llavors, tot això li porta a seguir una sèrie de teràpies amb un altre, no sé si psicòleg o és un professor d'aquella universitat, amb un amic del professor que el descobreix, i que el porta a acceptar les seves versions que no li agraden, no? Com a veure una altra part de si mateix. A mi aquesta pel·li m'agrada molt, perquè té com molt de transfons, no? I té algunes xerrades molt xules, molt xules. Molt xules. Saps on els nostres oients poden, o els nostres... No tinc ni idea. On ho poden veure? No tinc ni idea. Segurament deu estar a Netflix. Ho buscarem. Sí, ho hem de buscar. Ja ho posaràs aquí en Pospo. Sí, cap problema. Després, música. Hi ha una cançó que a mi em va ajudar molt a sortir, no de l'addicció, sinó de la depressió, i crec que ve una mica de la mà i ve una mica de... Una comporta l'altra i en el meu cas, per sort, no va venir... La gestió d'una i de l'altra no va venir a la vegada. Llavors ho vaig poder com agafar per separat. Molt bé. Però crec que ajuda. Es diu Basureta, de Keisio. És un temazo. ¿Vale? És un... Bueno, la seva és com la cançó conclusiva d'un dels seus millors discs, si no el millor, que es diu El Círculo, que és un disc on parla bueno, on fa el seu procés emocional superant una depressió. Sí, sé que alguna vegada n'hem parlat, em sembla que va ser en el capítol de Cannabis, que vam posar el context cultural a alguna de les seves cançons, que parlava dels consums abusius que ell també havia tingut amb substàncies com l'alcohol, el cannabis, etc. Correcte. Però no et sabria dir quina cançó exactament. Basureta, bàsicament, és una cançó super emocional que parla del seu procés de depressió, com ell mateix s'odia a si mateix i això es projecta en el seu voltant, i com acaba trobant, no? Com una petita pista de com superar-ho, no? La seva conclusió és que encara no ho ha aconseguit, però que està en ello, no? I a mi em sembla un temazo. L'haurem d'escoltar. Sí, és un temazo. I veure-la en directe va ser una passada. Em va fer plorar com no he plorat mai. I llibre, aviam. De llibre... Jo crec... N'hi ha diversos? Sí, jo crec que ha sigut com un procés, tot un procés. Jo sempre he sigut molt de llegir ensaios de física i coses així. Llavors, em va donar per començar a llegir llibres que em portessin a ajudar-me amb el fet de que jo em distrec molt fàcilment per al tema del dèficit d'atenció. I hi ha un en concret, hi ha un que pots aconseguir en totes les llibreries del món perquè llevan 13 ediciones en castellano. ¿Es el de consumo tóxico? No, es diu Hábitos Atómicos. Esto es un librazo. Mira, volia dir aquest, perdó, que me'l va regalar. Ah, sí? Tu me'l vas regalar. Sí, no. No me'n recordava. No preocupis. És que el tenia en anglès i el tenia en castellà, crec, i te'l vaig regalar... Em sembla que era en català. En català, vale. Me'l va regalar en el meu moment de tocar fons,
Va ser un desembre del 2022 o abans, potser, perquè em sembla que m'ho va regalar. Jo crec que va ser o al començar el procés. al gener o al febrer que vaig començar a quedar amb la Carla, que vam quedar tots tres. Jo crec que L'últim dia que o el ens vam veure. penúltim, abans de L'últim dia començar que ens jo vam a... veure. Jo crec que sí. Ja m'entens, a fer neteja, no? Jo crec que sí, perquè va ser... Ens vam veure aquell dia i la setmana següent vam voler quedar i ja no vam quedar més. Sí, correcte. Llavors va ser aquell dia que Aquell dia me'l va era regalar. l'aniversari, havia sigut l'aniversari de la Carla, llavors et vaig portar aquell llibre. Sí, aquell llibre és un molt bon llibre per tothom que vulgui començar a fer hàbits saludables. La veritat és que sí, però per mi va ser un que està només en anglès, que es diu Undistractable. És un llibre que parla, pues, també, no? Et comença a parlar de les coses que traccionen i les coses que t'allunyen d'aquelles coses que vols, no? Llavors parla d'aquests plaers immediats, no? Parla de... Això s'ha parlat des de l'antigua Grècia, saps? Aristóteles o Platón parlaven de los placeres mundanos i de los placeres intel·lectuals, saps? Sí. D'allò que t'apropava a la divinitat o correcte, no, a la perfecció, superior, correcte. Etcètera. I, bueno, sempre deien que aquell que es deixa anar por los placeres... O sigui, per cada cop que tu et deixes anar per aquests placeres mundanos o plaers terrenals, t'és més fàcil caure en ells. Llavors, cada cop que dius que sí, és més probable que diguis que sí. Llavors, ells parlaven d'això, de que cada cop que perdies, et feies més dèbil. I, bueno, aquest llibre et parla d'això, de com traccionar cap a allò aquell objectiu que tens, no? Vale. Aquell llibre, bueno, aquells dos, jo crec. Molt bé, Lluc. Molt bé. Doncs l'haurem de llegir i si no sabem anglès, doncs... Aprenem. Sí. Val la pena, perquè al final... Jo crec que sí, jo crec que sí, val la pena aprendre... Sempre val la pena aprendre alguna cosa nou. Clar que sí. I més si serveix com ajuda. Si és un canal més, sí. Al final el llenguatge és un canal, no? I tant, i tant. Pues un canal nou. Sí. Molt bé, Lluc. Pues res, ha sigut un plaer. Doncs res, no, el plaer ha sigut meu, espero que seu també, perquè ha sigut una entrevista molt maca. Crec que t'has obert també d'una manera molt màgica i gràcies per compartir-ho amb tots nosaltres i res, una abraçada, a mode cloenda, m'encanta. Gràcies.